Un dels estafats per aquesta xarxa d'immigració il·legal va ser Mohamed Najed Giró, que, segons ha explicat a TV3, va estar treballant per a ells del 2003 al 2005. Va estar 20 mesos sense papers, però quan li van fer un contracte de treball va estar 3 mesos sense sou. Cada uno pagó lo que le ofrecieron ellos a ellos, nada más. A mí me cobraron de mi sueldo, o sea, de 3 meses que le digo a ellos, nada más. Los demás hay gente que ha pagado en dinero, en efectivo. Y hay gente que, no sé, pues he escuchado rumores que ha pagado también una cantidad similar a 2.000, 3.000, 4.000, por ahí, más o menos. La xarxa amb la qual es van regularitzar 2.000 persones operava des de Barberà del Vallès. Segons els Mossos, contactava amb gent provinent del Marroc que volien establir-se a Espanya i els cobrava una quantitat que oscil·lava entre els 6.000 i els 9.000 euros. A canvi, se'ls facilitava un precontracte amb alguna de les empreses que havien creat ja fa anys. Algunes d'aquestes empreses no tenien cap activitat mercantil. D'aquesta manera, els immigrants podien aconseguir un visat per entrar a l'estat espanyol. Els Mossos han detingut 11 persones que han passat a disposició judicial dels jutjats de Cerdanyola. 7 han ingressat a la presó i els 4 restants han quedat en llibertat amb càrrecs. Se'ls imputen delictes contra els drets dels treballadors, associació il·lícita i afavoriment de la immigració il·legal. També se'ls acusa d'estafar persones, a Hisenda i a la Seguretat Social, per un total que podria arribar als 15 milions d'euros.